Hola. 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 El proper 4 de juny. 4 de juny. Ens veiem. A la final del concurs, presenta la teva tesi en 4 minuts. En 4 minuts. 4 minuts. 4 minuts. Segueix-nos. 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 Voteu. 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 I que guanyi el millor. I que guanyi el millor. I que guanyi el millor. I que guanyi el millor.